convoca a defendere la nostra terra, vos convoca a defendere il nostre futur, vos convoque a defendre la nostra manera de entendre Valencia y España, vos convoque a ser feliços, amables, grandiosos, dinàmics, oberts, vos convoque a tots, ànimo, anem a guanyar, convoque a tots els valencians, valencianes, majors, joves, a tot el món, perquè este projecte és el projecte de tots. Molt d'ànimo, molt de força i moltes ganes de continuar treballant en el futur. Gràcies per estos 4 anys. Gràcies a tots per la festa que és el Partit Popular, per la festa que significa ser, viure i treballar en la comunitat valenciana, la nostra comunitat. Gràcies.